I ens parlarà de cooperativisme. I consum responsable, sí. Bueno, jo ho he comentat una mica abans. Sabeu que Somenergia és una cooperativa sense ànim de lucre que es dedica a comercialitzar i produir energia sostenible. Vam néixer fa 8 anys en Girona, 150 persones, i ara mateix, al cap de 8 anys només, som 52.000 socis. O sigui que realment està molt bé. I la pregunta és com ho fem? Doncs no ho fem de publicitat, perquè no en fem ni una, ni tenim comercials. Com podem créixer? Com ho fem, això? Bé, de fet, la qüestió és la següent. Quan un decideix contractar Somenergia, es converteix en soci de Somenergia. I tu tries què vol dir soci. Soci vol dir, si tu vols, que ets un client com de qualsevol altra comercialitzadora. Això seria una opció. Però en realitat, si tu vols, és molt més. Quan tu et fas soci de Somenergia, si tu vols, pots passar a ser activista. Activista vol dir passar-se un dissabte al dematí pujós, davant vostre, explicant el que sigui, sense cobrar i fer absolutament res. Jo estic aquí ara mateix perquè, insisteixo, soc un activista de Somenergia. Per què activista? Doncs perquè tenim algun ideal. Nosaltres tenim un ideal que seria canviar la forma d'entendre el món elèctric en Catalunya i Espanya. Estem en contra del duopoli i volem més aviat que les persones s'empoderin del seu consum i de la producció de la seva energia elèctrica. Bàsicament tenim dos grans objectius. L'ideal de la cooperativa seria que cada soci d'alguna manera generi la seva pròpia energia, seria un objectiu, i el segon objectiu seria que aquest soci que genera la seva pròpia energia consumeixi el menys possible. Això ho fem a través dels socis, som els mateixos socis que fem això. Quan dic generar la nostra pròpia energia, Somenergia proposa dues maneres de fer-ho. Una, fent autoconsum, tot el que ha explicat el company, de Som Confort, i a nosaltres ens agrada impulsar l'autoconsum a través de plaques solars, i una altra manera de fer-ho és invertir en plantes solars o eòliques situades en el territori espanyol. Jo, per exemple, soc propietari d'un petit trosset d'una instal·lació a l'altura del riu en Sevilla que em genera un 70% de l'energia que jo gasto. Això són compres col·lectives o iniciatives que Somenergia impulsa i insisteixo amb l'objectiu d'aconseguir de produir la meva pròpia energia. El segon objectiu, he comentat, era el tema de reduir. Això des del primer moment Somenergia intenta fer formació, fem cada any fer formació al setembre, a sobre de setembre. Aquesta formació passa a la resta de socis a través de grups locals. Quan dic grups locals vol dir els socis d'una població, quan volen, munten entre ells, munten unes reunions, normalment nosaltres la fem en Sabadell, la fem mensuals, en les quals intercanviem idees i propostes. Això, cada grup local és tot l'actiu que ell vulgui ser. Cada grup local és actiu o no actiu segons ell vulgui. I evidentment que el grup local és voluntari. El grup local de Sabadell és molt actiu, nosaltres ara mateix tenim 1.100 socis o més en Sabadell. Això vol dir que som la tercera ciutat de tota Espanya. Si no sé tot malament, som Barcelona. No recordaré la segona, Barcelona, no recordo la segona, serem la tercera. Superem Girona, València. Per què? Entre altres coses perquè tenim un grup local molt actiu. El nostre grup local és molt actiu i fa molta iniciativa. Això vol dir proselitisme. Entre les coses que fem els grups locals és explicar què és Somenergia i que cada gent que vulgui apuntar-se. Fem moltes altres coses. Ara mateix el grup local està molt actiu i està molt engrescat perquè hem descobert un aparell que pot permetre el sobrant de les plaques solars utilitzar-los per escalfar un terno, etc. I tot estem mirant com fer-ho això. I tot aquest tipus d'iniciatives que tendeixen a disminuir el consum i consumir energia verda és la nostra proposta. Això per una banda. Per l'altra banda, ser una cooperativa implica un comportament democràtic. És a dir, l'organització de Somenergia no és vertical, és horizontal. Nosaltres decidim tot a través d'una assemblea en la qual un soci té un vot. Aquesta assemblea ho tria tot l'òrgan rector, el Consell Rector la tria l'assemblea i el Consell Rector, si no recordo malament, renova cada 2 anys. Totes les decisions que vol emetre el Consell Rector es someten a votació en aquesta assemblea i de manera que el comportament de tot això és democràtic. És a dir, pots implicar-te molt en tot el funcionament de la cooperativa. Des de les seves iniciatives, de què s'aprova, de què no s'aprova i com volem que funcioni. I bàsicament, quan dèiem això de què significa ser una cooperativa i el consum responsable, és bàsicament el que us volia dir. Implica un funcionament democràtic,
implica aquesta manera de fer que us acabo d'explicar. No sé si teniu algun dubte. No, era un matí. Abans comentaven que si tenien botigues, no tenim botigues com a energia, però el que sí que tenim és que quan alguna persona té algun dubte, si truca a l'equip del grup local d'algun tema, o anem a veure la persona que vine de comunitats de propietaris o a cases de particulars, el pugui assessorar. Llavors tenim una relació, per això creixem molt, ens movem molt, podem assessorar la persona i l'acompanyem en tot el procés. Sí, nosaltres, en aquest sentit, intentem establir convenis amb diverses entitats de la xarxa econòmica i xarxa social, de manera que establim convenis de col·laboració. Això ens permet, d'altres coses, tenir molts d'informació. L'informació vol dir que certes entitats ens cedeixen això local o ens cedeixen unes hores perquè puguem informar sobre això. Però no tenim oficines, no podem. Som singulars socis, no està malament, però no som prou grans per mantenir una xarxa d'oficines. Tenim una oficina virtual. Una pregunta. Abans m'ha semblat entendre amb l'ajustador de l'Ajuntament que un dels problemes que tenia per contractar-vos, una cooperativa, podeu repartir dividends i això el secretari de l'Ajuntament representa que no accepta. Hi havia una manera de fer una clàusula perquè això no passés? És a dir, vosaltres podeu posar en els vostres estatuts que no repartireu dividends, sinó que els excedents es repartiran en inversió, però que sigui limitar aquesta opció dels dividends per poder tenir l'opció de contractar. Nosaltres no repartim cap dividend de cap soci. Nosaltres teòricament no tenim... No repartim dividends, els socis no reben res. Però ell m'ha semblat que deia que no podia contractar amb vosaltres, però jo crec que, o m'ha semblat llegir un sol dia, que podíeu decidir-ho, que en l'assemblea, si teniu un excedent, podíeu decidir reinvertir o decidir repartir. Llavors, en el moment que hi ha aquesta opció, l'Ajuntament té una limitació per contractar-ho. Jo pensava que potser si en els vostres estatuts poséssiu que no repartireu dividends, sinó que tot ho reinvertireu, estàveu salvant aquesta trava, és una planta. No tinc ni idea, És possible, el problema que tens amb mi és que jo sóc un simple soci de Sabadell i quan comencem a fer preguntes molt tècniques començo a perdre. La diferència que n'hi ha és que com que és cooperativa, en qualsevol moment ens podem reunir i canviar. No, però tu poses l'estatut aquest, ens tornem a reunir i ens tornem a canviar. Però si l'Ajuntament ha contractat d'una manera, però bueno, és el que dic ell, hi ha secretaris d'ajuntaments que això no ho interpreten de la mateixa manera i ja estan comercialitzant. Era per saber si hi havia una manera de saltar-s'ho. De baix. Jo tinc un dubte. Quan formes part des de la desconeixença, sí que domino molt el tema mercantil, però el cooperativisme no. Quan formes part d'una cooperativa, si aquesta cooperativa que la regna un consell rector que no és especialista en això, perquè és gent de base, diguem, si es porta malament l'estratègia que sigui dins la cooperativa i fa fallida, responen tots els cooperativistes? No. Qui és responsable de la fallida? No ho sé. No, sé que no, perquè aquesta pregunta jo crec que si cau una empresa mercantil, vull dir, el responsable l'administrador. En aquest cas... No ho sé. Em fas una pregunta, torna a ser tècnica que no sé respondre. No sé què. Tu ho saps, Portat? No, no és que ho sàpiga, és que esteu dient, nosaltres no produïm res. Nosaltres només comercialitzem. Però estem donant un servei que si falla, l'únic que passa és que automàticament no ho cobra. Però, per exemple, jo ara... Tu abans ho has dit, nosaltres cobrem al final d'un mes. Nosaltres l'energia aquella, doncs hi haurà algú que no la cobrarà. Me poso un exemple real. Ara mateix hi ha dues comercialitzadores grans que estan en una situació crítica pel tema dels preus. Jo com a distribuïdora tinc algun client d'ells. Aleshores jo cobro el 27% d'ells perquè són ells que cobren de la factura. A mi, el govern, el Ministeri, em posa una alerta i dir, escolta, aquestes dues empreses o aquestes tres, no se m'energia, estan en una situació crítica, vigila. Si jo tinc molts clients com a distribuïdora, jo, establement, Endesa, Caldense, Bassols, el que sigui, i aquesta comercialitzadora fa fallida, jo no recuperaré el 27% aquest, perquè no liquidarà a MEC, que és qui fa aquestes liquidacions. Aleshores és un greuge. És un greuge i s'ha de tenir en compte que quan una empresa fa fallida, què passa? Si fa fallida Catllum, aquest senyor, que és l'administrador, ens serà responsable i anirà tot el seu patrimonial o el que sigui i
trobarem la manera de recuperar aquests diners. Tot el sistema elèctric, des de la productora, la distribuïdora, la financera. En el cas de ser una cooperativa, ho desconec, perquè només us conec a vosaltres i a Cremillent, que he tingut alguna comunicació a nivell tècnic. Desconec com funciona i per això quan demano això, si fa fallida, què passa? Que s'ha de fer càrrec al sistema perquè sí? No, hi ha d'haver un responsable. I són els cooperativistes igual que els accionistes d'Estavanell, de Callum, de Guixers o com sigui. Doncs, si vols, faig la pregunta al Consell Rector o a l'equip tècnic i responem. Jo no ho sé. D'acord? Gràcies. Cap problema. Ja està? No hi ha més preguntes?